Benvinguts i benvingudes a la Casa de les Escèptiques. On no creiem en la veritat absoluta. Som Violeta, Carmen i Malena. A veure, l'altre dia estava jo, estava en la meva classe d'economia i estàvem parlant un poc de la globalització i vaig pensar que seria un tema interessant, ja que, no sé, jo el noto molt. Según Google diu, la globalització perdón, perquè està en castellà, vaig a traduir-lo. Es refereix a la creixent integració de les economies de tot el món, especialment a través del comerç i els fluxos financers. No ho entenc. A veure. Jo el que he vist és que estàvem parlant de l'altre dia que, per exemple, nosaltres tenim uns dies destacats en l'any, bueno, quasi tot el món, no? Que és com, per exemple, Sant Valentí, és Nadal, ara que venen, o Halloween. I així jo he notat molt que, per exemple, la cultura, bueno, això se parla molt, però la cultura americana està molt influïda en els països europeus. Per exemple, lo del Coca-Cola de, això de Papa Noel, la Coca-Cola que apareixia a l'anunci este de Papa Noel, no, Carmen? Sí. A veure, és que jo el Pare Noel, la veritat, vaig estar investigant un poc. Mm-hmm. I perquè també vaig anar a... Per cert, hi ha una església en València molt xula, l'església de Sant Nicolás, que té unes pintures... no sé com descriure les pintures, però que val la pena visitar, la veritat. I el Pare Noel era un obispo... Bueno, el Pare Noel ve del Sant Sant Nicolás, mm-hmm. que era un obispo grec entre el segle 3 i el 4, i que va morir el 6 de desembre del 345. Oh. I aleshores, Pare Noel havia fet moltes coses per el poble, els mariners, el patró de diverses nacions, però també se li atribueix el protector dels xiquets perquè conta una anècdota molt famosa que diu que havia salvat a tres xiquetes de la prostitució perquè Sant Nicolás era ric i aleshores, en compte d'utilitzar els diners per al seu benefici propi, ajudava la resta de persones i entre elles a aquestes tres xiquetes les va salvar de la prostitució. Mm. Perquè els seus pares no podien pagar-li, un dot per a que se casaren i aleshores es va donar diners als pares per a que se casaren. I no se varen fer prostitutes. Sí. Una sorella que s'ha va fer molt famosa durant l'edat mitjana. I per això, durant l'edat mitjana, fins al 1500, va ser el protector dels xiquets. Sí. Després va vindre el naixement de... Bueno, després no, sinó que també estava el naixement de Jesús. I aleshores, Sant Nicolás se va convertir també en el que acompanyava a l'entrega dels regals a Jesús. L'entrega dels regals als xiquets per part de Jesús. Fins que, al final... quan se va colonitzar Amèrica, Sant Nicolás se va portar a Amèrica i allí van començar a transformar la imatge de sí, Sant Nicolás. Claro. Fins que en el segle XIX, en 1800-1822, se van escriure diverses històries, poesies, escriptors que s'inspiraven en la imatge de Sant Nicolás i escrigueren, per exemple, The Night Before Christmas, la nit abans de Nadal, un poema de Clerc Moore, crec, que ella és el que va centrar un poc la imatge de el Pare Noel, este home regordete inspirat en Sant Nicolás, que regalava regals als xiquets i que anava en trineu. I la relació que té la Coca-Cola és sí. Per un anunci o per què? Sí, això és que va eixir un, si no recorde mal, un anunci, no?, de anunciant la Coca-Cola i el que passa és que, clar, la Coca-Cola el logo és de color roig i què feren? Pues li ficaren el traje de Papa Noel... li canviaren el traje de color verd, que era el típic que, com se dibuixava, a roig. Ah. I és per això que, com Coca-Cola és tan famós i tal, nosaltres pues, ja distinguim el Pare Noel en el vestit de color roig. Sí, i este dia especial en Amèrica, que en el qual se regalen regals, que té origen europeu realment, se va portar des d'Europa, des d'Amèrica, fins a Europa. I ara és, per la globalització, també una tradició que se fa en quasi tots els països europeus. Clar, el típic dia que, per exemple, els nostres pares o els nostres avis celebraven Reis, ara celebrem dues festivitats, que és el Pare Noel i els Reis Mags. Dos raons per comprar regals. Exactament. Clar, i per gastar diners. Exacte, per gastar diners i així afavorir a l'empresa. Perquè una de les coses de la globalització és que se venen els productes per tot el món i aleshores n'hi ha més consumisme. Sí, i això crea més innovació i més competència.
Però també hem de tindre en compte que normalment les multinacionals que estan per tot el món són grans empreses i al final acabem consumint també a aquestes empreses i deixem apartades les xicotetes empreses de comerç del poble, per exemple. Clar. Nosaltres sempre se fixem més en anar a un Zara que a una tenda local que faig els seus vestits propis. Clar. També per els preus. També per els preus. Perquè, per exemple, a mi m'agrada molt comprar coses artesanals o que estan fetes per una persona, rotllo, per una persona que... Fetes a mà. Fetes a mà, etcètera. En dedicació i temps. En dedicació i temps. Però, clar, el preu no va ser el mateix. I jo he tingut aquesta conversa amb moltes amigues meves de que preferixen comprar en tendes com Inditex, Shein, etcètera, que promouen un poc a la opressió dels treballadors en països subdesarrollats, però ho fem perquè si no me va costar un vestit 50 euros en volta de 15, sí. En 99. I com tenim ara la cultura esta del consumisme, clar, tu ara en 50 euros pots, vale, me compro un pantaló, però un pantaló que siga bo en una tenda del meu poble que l'han fabricat persones en temps, en bons materials, en un salari just, clar, però si ho compres per exemple en tendes d'Inditex pots comprar-te en 50 euros el millor 3 pantalons i com tenim aquesta cultura de comprar més, més i més, pues sempre al final se n'anem a tendes aquestes, no, més globalitzades, que la quantitat guanya la qualitat. Claro, és que un altre del problema de la globalització, pense que és que s'han deslocalitzat les empreses i aleshores se porten a països per desenvolupar, també en aquesta part s'incrementen les desigualtats i aleshores viuen en la precarietat laboral. I tot el nostre coste, el nostre coste perquè comprem més i consumim més d'una forma global, no sols de país. Exactament, que estem cada vegada incitant un poc a que persones de, com per exemple, com ha dit Carmen, d'altres països, sobretot asiàtics com Camboya o, per exemple, Bangladesh, Tailàndia, exacte, sí, sí, sí. Estiguen en treball, però a quin preu? Perquè perfectament estan fent 12 hores al dia a canvi de, per a nosaltres seria un euro a l'hora, o inclús menys, I és bastant trist. I com per exemple el nostre estat, el senyor Amancio Ortega s'aprofita de totes les seves lleis i del fet de que aquests països estiguen per desenvolupar, per així imposar les seves empreses i llevar-se de damunt el dret del treballador o per exemple per a la sostenibilitat del país, perquè per exemple en Espanya no podries fer aquesta barbaritat d'imposar aquests preus ni tampoc fer fàbriques gegants que molestarien i destrossarien el paisatge urbà. Clar. Però bueno, jo penso que igualment com Amancio Ortega, que és responsable, no, de les coses que decideix ell i fa, nosaltres també tenim una responsabilitat de que és, primer, ser conscient d'on se fabrica les coses que comprem, i ja després, a quin nivell volem nosaltres consumir, perquè realment ells treballen perquè nosaltres consumim. És que si nosaltres no consumirem al ritme que ho fem, no, aquestes empreses, aquests treballadors no produirien a la... al, no, a la velocitat a la que fan. Exacte, sí. I si nosaltres els consumidors també com ens rebel·larem un poc demanant que els treballadors que fan la nostra roba, per exemple, ho feren en millors condicions, clar, que tinguin un reconeixement, pues podríem nosaltres canviar també algo. Sí, però jo crec que també hem de crec que de les tres són la que més consumidora, ho he de reconèixer, i pot ser associat un prejudici que ve a partir de la globalització, és que el que ve de les grans multinacionals o de les empreses com Inditex és com que, encara que no sigui veritat, les té la percepció de que és millor, no? Això no sols passa en les tendes de roba. Per exemple, estan també un altre punt positiu de la globalització és l'extensió de la comunicació, que
podem veure sèries de televisió, programes, parlant amb gent de l'altra punta del món. Sí. I jo, per exemple, hi ha una sèrie de talk shows, crec que se diuen, en Amèrica, que tipo, s'ascenden en sillons i parlen en gent famosa, un presentador, com per exemple The Late Show o... Sí. Estos sí. Que, sincerament, són molt proreguts a programes que també hi ha espanyols, però pel simple sentit de que siguin d'allà tenen més atracció. Exacte, perquè sempre hem vist que Estats Units és el sueño americano, de que és el país predilecte, i jo crec que ara perquè tenim consciència pròpia i se donem compte de que la sanitat privada, el tracte que se té a les persones allí, són un poquet contradictoris i estan en un eix de crítica total. Però s'ha recordat que quan érem xicotets que tots voldríem ser estadounidens i tots volíem viure una experiència High School Musical. I tant. Però és que això no se pot negar, perquè te venen la típica pel·lícula que al final, també molta gent ho estava dient per Twitter últimament, que al final els països, bueno, Amèrica o els països anglosaxons, el rànquing de visites que han de tindre, per exemple, en Netflix, no se pot comparar a altres països perquè arriben a molta més gent. Clar. Perquè el seu idioma, al final l'anglès és un idioma que s'està globalitzant també. Sí, i jo crec que, per exemple, el que dius en les sèries, La Casa de Papel va ser un bombazo. Va ser una sèrie de que, per exemple, se va extendre per tot el món i se va globalitzar. I jo vaig dir, hòstia, i que havia gent de que era anglosajona o d'altres països que se la veia en castellà perquè l'agradava. I jo tenia un amic francès que me recorde de que, buah, m'encanta La Casa de Papel, jo me la veig en castellà, en la versió original, i jo vaig dir, és que me pareix molt bonic això, que per lo menys una vegada Espanya ha guanyat un poquet de reconeixement. Sí, però ahir també he de dir una cosa, perquè La Casa de Papel era una producció de tres media i se feia en Antena 3 i crec que se va cancel·lar en la segona... Bueno, se va cancel·lar, va acabar en la segona temporada, sí. I ja després Netflix la va comprar i se va fer famosa mundialment per la plataforma. Clar. Però quan la feien en Antena 3, jo recordo que la veia en la meva família i anava a classe a comentar-la i ningú la veia. Però al ficar-la en la plataforma de Netflix, que arriba globalment, se va fer famosa i va obtindre el reconeixement que potser se mereixia, no? Però és que ara, el que tu dius, Carmen, és que ningú utilitza, bueno, sobretot de la nostra edat, quasi ningú utilitza la tele. De que lo típic que jo me recordava de xicoteta, de que ma mare me dia, ai, doncs avui a les 7 de la vesprada fan aquesta pel·lícula, no se la perdem. Ara, com tinc una varietat total de sèries i de pel·lícules, és com sols tinc que agarrar Netflix, i tots se pregunten sempre quan algun professor o alguna persona ens recomana una sèrie. Això està en Netflix. Sempre, sí. Sempre diem lo mateix. Se perd com l'essència de veure les coses en la, sí, televisió. I d'esperar, no? A aquest moment, no? Ai, clar. El moment este de... Ai, avui a les 7 van a fer Peppa Pig. Vaig a anar a aquest moment, a veure, sí, ho saps? Ja sí, és veritat que s'ha perdut. Jo ho recordo amb més carinyo, la veritat. Ja. Perquè ara... Sí, amb més valor, no? O perquè ara és com... O Prades fan Violeta i jo m'he de quedar a veure Violeta. Clar. I ara ja no se fa això, perquè obtens les plataformes de Netflix, HBO, sí, Amazon Prime, qualsevol plataforma que a més, amb una altra... Bueno, que pots veure-ho en qualsevol moment i la sèrie que tu vulguis. I una altra cosa és que també deien que no feien anuncis en aquestes plataformes, se xuletxaven com que mentre que les cadenes de televisió han de subvencionar-se en publicitat, ells, per la subscripció, no?, que paguem els que vegem, els, sí, veiem, però últimament estan o van a implantar ara la publicitat en aquestes... Ah, sí? En serio? Sí, perquè hi havia un anunci de 3Media que deia com sempre deieu que no anàveu a fer publicitat i mireu ara el que aneu a fer. Ah, però jo no sabia. Una indirecta. I és una cosa que també, al final, és el consumisme, no? Per promocionar nous productes. Uf. Això a mi no me pareixeria bé, perquè és de les poques coses de que jo veig que és un avantatge en Netflix. Perquè dic... Que bé, no tinc anuncis, no tinc, yeah, ningú que me dicte de que ara vamos a passar una pausa de 6 minuts, perquè jo estic farta dels anuncis de la tele.
a vosaltres no vos passa. Sí. Sé que és per a guanyar diners i tal, i que així no se puguen patrocinar. Ja, però així la llista tens que ser tu, eres la que... Vale, tu m'estàs clavant 5 anuncis, sí, però jo els vaig a ignorar, no te vaig a comprar, i vaig a seguir sent feliç, no vaig a tenir la necessitat de comprar. Però això no sols està... Les xarxes socials, els influencers, promocionen noves coses constantment. I, afortunadament, ara hi ha una nova llei que els obliga a ficar que estan promocionant i que és publicitat, però abans tu te tragaves els anuncis i el que estaven promocionant sense adonar-te que t'estaven venent un producte. Clar, sí. Bueno, pues això. Jo pense que hem de ser... Perquè, mira, nosaltres no podem canviar a les persones a les que fan els anuncis, però podem pensar nosaltres a l'hora de... Quan pensem que necessitem algo, realment ho necessites o és perquè t'estan fent creure que en això series més feliç? Clar. Això són preguntes que s'hem de preguntar. Sempre a l'hora... Jo sempre me les pregunto perquè, com he dit, soc la més consumista de les tres i abans de comprar m'ho pregunto. Les ignore, però bueno. Bueno, poquet però, a poquet. A poquet. Altre punt positiu de la globalització, crec jo, que és, bueno, i dels plataformes estes, com Netflix, és que ho pots veure en versió original i aprens nous idiomes. Jo, per exemple, he vist... Bueno, aprens nous idiomes. La teua vida s'habitua a escoltar-los. Jo he vist Young Royals, una sèrie superxula, que és... sueca, sí, i me l'he vist en versió original i he pres algunes paraules. Ah, sí? Que guai. Ostres. Això me pareix molt interessant. A mi, per exemple, me passa més en sèries que són italianes. Per exemple, vaig veure Cortar por la línia de puntos, que està en italià, i me pareix interessant perquè, com s'assemeja més a la meva llengua, és com, clar, puc entendre-lo. Soc capaç. Sí, això també és important, aquest aspecte, però també hem de tindre en compte que la globalització fa que les llengües minoritàries desapareixin. Exacte. Perquè, per exemple, en anglès se menja... també veus les sèries en versió original i va desapareixen les llengües que no tindre l'oportunitat de gravar o tindre pel·lícules... D'arribar a tanta gent. Clar. Això és ver... No siguis això? Això és cert, sí, perquè n'hi ha moltes llengües que són minoritzades i, per exemple, en nosaltres, en el nostre país, sí que veiem una gran importància, a veure, podria millorar com tot en la vida, però sí com sèries tan com Berlí o Polseres Vermelles, ai, el sí, català està molt present i tota Espanya... en Merlí va ser un bombazo i molta gent se la va veure en català, en versió original. I així... Sí, és que no parlen valencià i català. Sí, fins i tot gent que és de Madrid o de Múrcia, aleshores, se ficaven a escoltar-la. I per això jo veig que no passa tant en el basc. Ja. Yeah. Clar, en l'euskera pense que no els donen l'oportunitat suficient per a realitzar sèries en el seu idioma, però perquè pense que també l'euskera és un idioma tan difícil que no tindria molta audiència, sol seria local, clar, saps? I si és, per exemple, l'exemple de Young Royals, que no sé si l'he comentat abans, però s'ha tornat a renovar una tercera temporada i moltes persones se qüestionaven per què si no havia tingut tantes visites o tantes visualitzacions com altres sèries americanes que no han sigut renovades. Mm. I és perquè també s'ha de comparar i tindre en compte que l'oportunitat o l'abast de persones que puguen veure la sèrie és diferent. Clar. I jo crec que, enllaçant un poc també en el Nadal o les cultures, la cultura és l'intercanvi cultural, un altre punt positiu de la globalització. Ah, sí, o clar, negatiu, depèn d'on veges. Clar, exacte. Jo el que veig molt interessant és, bueno, gràcies ara a les tecnologies, tu pots parlar de persones o tindre amics d'altres països, pots viatjar també, i adoptar cultures o tradicions que veges que podrien beneficiar-te a tu i no les tens en la teua cultura. Però on jo crec que és entre el problema és quan lleves les teues pròpies tradicions per altres. Sabeu el que claro, us vull dir? La pèrdua de la identitat nacional, no? Sí, això. Exacte. Per exemple, passa molt en Sant Valentí, que cada volta més està globalitzant més i s'està deixant enrere tradicions que són exclusivament espanyoles i catalanes, com per exemple Sant Jordi.
Sí, sí, sí. Que cada volta menys persones les estan utilitzant i donant com a referència. I com en Halloween, per exemple, ara ve el dia 31 d'octubre, festa, disfresso, se disfressem, però això que era d'abans del dia dels difunts, que s'anava, quedaves en la família, sí. Anava al cementeri, tot això s'està perdent, eh? El dia de Tots Sants. Exacte. I tot això és perquè va adoptar la tradició esta que tenien que tenen els americans i hem llevat la nostra per ficar la seua. Mm. I jo crec que no està mal disfressar-se i fer festa, però no lleves les teues pròpies tradicions, no, que no es perguen. Té que ser un equilibri, perquè, per exemple, nosaltres sí que estem dient de que no pot ser possible això, de que no se fique en valor el reconeixement dels nostres avantpassats. Clar, però nosaltres som les primeres persones que anem de festa en Nadal i en Any Nou. Sí. Perquè sempre anem de festa i nos encanta la festa, ja està, ja què dir-ho? I això se tenia que dir. Sí, però que per favor no perdem... Però no perdem les nostres tradicions, perquè sempre, com ja he dit abans, se pot mantenir un equilibri entre aquestes dos. I encara que pues, tingues ressaca, pues, sempre clar. Pots traure un moment en el dia per la vespre i digues, Tots Sants. Bueno, és una indirecta per mi, o que pregunte. No, una indirecta, Carmen. Tu decime. Te sents identificada, Carmen? Al final, també s'ha de tenir en compte que mentre tu no olvides la tradició del teu país, si has deixat de... per exemple, este any jo no vaig anar al cementari, que m'he penedit molt, la veritat, però jo sé que és una tradició que m'agrada continuar i que la passaré als meus fills, no va des de la meva... si estan les meves mans, no desapareixerà. Això és l'important. Molt bé, això és l'actitud. Molt bé, Malena, tu i jo també. Exacte. Nosaltres ja m'ho fixem ahí dient, Sant Jordi, xic, si me dóna igual si no visc així, Sant Jordi. I almenys que sàpiguen de coses de la seva cultura també. Sí. Que no sé, jo crec que és cultura general i... I també. No s'està. Un altre punt de la globalització és el turisme. Que tens l'oportunitat de viatjar i ahí t'entra també la cultura, aprendre sobre noves cultures. I aprendre també noves llengües, això és interessant. Encara que a voltes la globalització, jo pense de que imagina't en algun moment que cada volta és més de les persones que se'n van a l'exili i troben una parella i realitzen una família fora. Claro, en espanyol encara... Però, per exemple, les llengües cooficials que potser que aquestes persones tinguin dins, de que, per exemple, el català, això com jo ho puc comunicar amb un fill, el qual potser que estudie alemany, espanyol i vanuati. És que, clar... Això és veritat. Clar, a mi, si me passa això, jo voldria donar-li el català als meus fills. Bueno, jo crec que això ja és qüestió personal, no? Claro. De, que la que cada família... volta més està tirant més enrere i hi ha menys però, persones. Però mira, si és al revés, Malena, si tu vius en Alemanya, i te mudes a València, pots aprendre València i però... no... Vull dir que també adoptes les tradicions i les cultures on tu vagis. Clar, també tens raó. Jo crec que hem cobert... diversos aspectes de la globalització, no? Sí. Positius, negatius, hem estat així reflexionant i he après diverses coses, la veritat. Jo crec que s'ha quedat un molt bon podcast on hem après molt cadascuna de nosaltres de distintes coses, sobretot de com se relacionem els països en distints aspectes, com ha dit Carmen. Jo crec que ha quedat molt bé. Estic molt contenta. Jo també, a mi m'agrada parlar d'aquest tema perquè... està molt present, sobretot ara, en aquestes dates, que ara ve Nadal, s'apropen les rebaixes i tot això. Sempre passa, després Nadal, Sant Valentí i tot. Sí, clar, pues ara, pues... Pues res, no oblideu de seguir-nos en les nostres xarxes socials, @ese podcast guai, se m'havia oblidat, i... Esperem que passeu bons Nadals. Sí, i que tingueu molta salut, que el Pare Noel consumista vos porte molts regals... i que tingueu un molt bon any, no? Bueno, sí, bon any. Bon començament d'any. I, bueno, si se publica abans de... Perquè, clar, vale, és que estem gravant, això és... Clar, no se sap. Vale, avui és dia 20. Si no, jo us desitjo bon any sempre. I si no... Tant del principi com al final. Sí. I això. Adeu. Guapos, adeu. Adeu.